Els nens a sisè de primària del CEIP Pont de la cadena de Molins de Rei han donat una lliçó d'eloqüència i intel·ligència. El president del Parlament, Ernest Benach, ha portat el projecte El Parlament a les aules al centre, un programa que intenta apropar la institució i la política als més petits. A l'inici de la trobada, Benach ha explicat a aquesta trentena de nens d'entre 11 i 12 anys la història del Parlament, un conte que ha parlat de democràcia i bons propòsits. Justament el missatge que hem de donar a les generacions que pugen és que siguin conscients de que la política és positiva i que són ells qui poden decidir el seu futur i que poden actuar cap al seu propi futur, no? I per tant, el seu personal però també el seu col·lectiu. Després ha estat el torn dels alumnes, on han tingut temps per presentar-li diverses preguntes com a quina hora s'aixeca, si li costa posar ordre al Parlament, com es va sentir quan el nomenaren president, què fan al seu temps lliure o si té temps per estar amb la seva família. El més atrevit ha llegit fins i tot el seu discurs com a candidat a diputat. De gran vol ser polític. Ja és l'hora que es tanquin les centrals nuclears, perquè com sap tothom són molt perjudicials, tant per mi com per vostès com per tots els ciutadans. També és hora de fer-nos sentir, tant a Espanya com a Europa. I en lloc d'invertir tant en obres públiques, es podria invertir més en transport públic. També aprofito per dir que si es fessin més parcs naturals, segurament no s'embrutaria tant el bosc. Després de la sessió de preguntes, el president ha obsequiat a l'escola amb uns llibres sobre la història del Parlament i la importància d'implicar-se en la política. Fa un moment que estava dient els ciutadans de futur però també de present, perquè justament el que tenen és aquesta visió potser diferent de la societat, del lloc on viuen, del que fan, que és important que s'escoltin. I moltes vegades les preguntes més difícils et venen justament des de la innocència, no? I per tant està bé que ells agafin consciència del que estan fent, i evidentment les preguntes són interessants i realment demostren que han treballat prèviament, i això està molt bé, però demostren també les inquietuds i l'interès que poden tenir. L'alcalde del poble, Ivan Arcas, ha valorat positivament el projecte El Parlament a les aules i s'ha mostrat sorprès i orgullós de les preguntes que han fet els alumnes. He vist que les preguntes que han fet les havien treballat molt, he vist nanos amb molt de criteri, amb algunes preguntes el president ha tingut que reflexionar per contestar-les, algunes no eren tan senzilles, i jo penso que és important perquè aquests nens, el que deia el president d'investigar i participar, doncs aquests nens estic segur que a partir d'avui investigaran i participaran i seran una miqueta més actius amb això de les seus drets de ciutadania, de ser ciutadans. El director del centre, que ha acompanyat en tot moment a Arcas i Benach durant la sessió i mentre el president visitava el centre, ha vist els seus alumnes concentrats i molt participatius durant la visita del president. Ha assegurat que aquests dies han estat inquiets, però que han agafat amb molta il·lusió la preparació de les preguntes. O sigui, els 2 dies abans estaven molt nerviosos, les nenes que ens posarem, que ens haurem de posar, estaven molt nerviosos, molt entusiasmats. I de fet algunes mares deien aquí que no havien dormit, que s'han llevat abans d'hora, que no sabien què posar-se, i bueno, està bé perquè vegin que és una persona normal i corrent. En acabar, foto de grup per a la paret dels records de l'escola.